Agafeu-vos bé. Voldria dedicar-li aquesta cançó a la noia més guapa de la ciutat. Linda! Ei! Ostres, hem entrat al campionat de rock! Voleu que porti a 2 xavals a la quinta forca per 5.000 corones? Sí! Ostres, quina passada! Vindreu a veure'ns, oi? Els dos. Rock and roll! I la caravana! Dóna'm la bicicleta! Sóc la policia! Que guai que els teus pares t'hagin deixat venir. Tromso! Ah! M'has d'ajudar! M'has d'ajudar! Ja veuràs quan l'enxampi. La nota de la Tilda que vam veure era falsa. I no tinc ni el carnet de conduir. Què? No tens carnet? Un aplaudiment pels Banda Immortales! I el rock està mort. Agafeu-vos bé.